La factura de la llum és com un jeroglífic per tu? A Som Energia volem desxifrar-te-la perquè la puguis entendre. Fem una ullada als conceptes de la factura. Hi trobem l'energia utilitzada, la potència contractada, l'impost sobre l'electricitat, el lloguer del comptador i l'IVA. La suma ens dona l'import total. La quantitat d'energia que utilitzem és l'energia consumida. S'expressa en quilowatts-hora. Periòdicament, la distribuïdora envia a la comercialitzadora, en aquest cas Som Energia, la lectura que marqui el comptador. En absència de lectura, es podrà facturar amb una lectura estimada. A les dades del contracte trobem l'adreça de subministrament, la potència i tarifa contractades, el CUPS, que identifica el subministrament, i el CNAE, o Codi Nacional d'Activitats Econòmiques, que per habitatges és el 9820. La distribuïdora de la teva zona és la responsable de la qualitat del servei i a qui trucaràs en cas d'averia. A la bústia de reclamacions, ajudem a les persones usuàries a resoldre les incidències que poden aparèixer en relació a la factura. En un intent de transparència, el govern va establir i introduir una explicació de com es reparteix el que paguem a la factura. La facturació per potència contractada correspon al terme fix de la factura. No depèn de l'ús elèctric que fem. La potència contractada ens marca quanta energia podem utilitzar a la vegada. S'expressa en quilowatts. Si requerim més potència de la que es té contractada, saltarà el control de potència i ens quedarem sense llum momentàniament. Cada quilowatt contractat té un cost regulat pel govern. A més potència, el cost fixe de la factura augmenta. Aquest és el terme variable de la factura. Augmenta si fem més ús elèctric i es redueix si en fem menys. Si multipliquem els quilowatts-hora pel preu del quilowatt-hora, obtindrem el cost per l'energia utilitzada. Amb discriminació horària, s'aplicaran dos preus diferents en funció de l'hora en la que s'utilitza l'energia. El peatge d'accés és el que es paga pel fet que l'energia passi per la xarxa de distribució. L'impost de l'electricitat és un impost especial creat pel govern. El valor és proper al 5% i s'aplica sobre el terme fix i el variable. El preu del lloguer de comptador ve donat per llei i el cobra la distribuïdora a través de la factura. Finalment, a tots aquests imports s'aplica el 21% d'IVA. D'on prové l'electricitat i quin impacte ambiental té? Som Energia sempre s'ha compromès a oferir una comercialització 100% renovable. En el nostre mix només s'hi troben tecnologies verdes i renovables. Pots generar la teva pròpia electricitat de forma col·lectiva i a través de la generació quilowatt-hora, invertint en nous projectes de generació de la cooperativa i accedir a l'energia a preu de cost. Només has d'anar a www.generationkilowatthora.org i veuràs com. Ja has vist la llum amb la factura elèctrica?